Bé, jo crec que és important donar que la gent pugui expressar l'amor al seu país, a la seva cultura, no? I fer un dia d'aquesta memòria, bé, és interessant perquè ens ajuda a sentir-nos més com a país, a sentir-nos més la nostra cultura. Vam fer, gràcies també a bastants col·laboradors, vam poder fer sonar les campanes per tota aquesta zona de la Cerdanya. Va estar sonant aquí a Talló, van estar sonant a Martinet, van estar sonant a Montellà, van estar sonant també a la part de Prats, Das. Vam aconseguir que sonessin per tota aquesta zona de la Cerdanya. Va ser un dia en què molta gent es va atansar a demanar a veure per què sonaven aquestes campanes. Vam poder comptar amb molta gent un bon grup de gent que es va oferir, perquè, clar, no podem arribar a tots els pobles i estar en aquell mateix moment tocant les campanes a tots els pobles. Si no comptéssim amb gent a cada un dels llocs on s'ha tocat, hauria estat impossible fer-ho alhora. Però sí, hi ha molta gent que s'ha ofert i s'ha expressat el seu desig que es fes i ho hem fet entre tots. I especialment el campanar de Talló, que ja hi ha poesies bastant antigues que ens parlen de les campanes de Talló, que se sentien per tota la Cerdanya i convocaven a la gent. També tenen, després de la recuperació que vam poder fer de les campanes, la gent els encanta sentir-les, se senten d'arreu. Bé, cadascú també es mou per algunes coses, però jo aquí veig més un sentit positiu. La gent s'estima el seu país i més que anar en contra de ningú o anar a defensar-se de ningú cap atac, expressa aquest amor que té el seu país. I ho fa d'aquesta manera. També arrel d'aquesta proposta de sonar les campanes, també la gent s'estima les seves esglésies, els seus campanars, i és una ocasió per fer sonar les campanes que agrada, és un so que agrada i convoca.